Hola, bon dia família, què tal? Bueno, com vam dir ahir que tinc diversos temes, però avui comencem només pel primer moment, comencem a fer les coques. Són molt senzilles, una serà de crema catalana, vale? Que ahir la vaig posar a la nevera, vale? I l'altra de nocilla pels nens, que els agrada molt. Bé, primer comencem la de crema catalana, vale? Gastarem el que calgui perquè està aquí en aquest bol i després bueno, jo vaig tastar una miqueta però després el que sobri doncs podem fer per postres, cremant o el que sigui, vale? Bueno, comencem. Vinga, partirem d'una base de pasta full, pasta al hojaldre, que es diu en castellà, que es ven, són barates. Jo en havia fet jo aquí a casa, però ostres, comporta molta feina, has d'amassar molt bé amb el tema de mantega i crec que té un molt bon resultat comprar-les. Hi ha de quadrades, hi ha de rodones, hi ha d'unes unitàries, però bueno, aquesta és la mida de la coca que fem rodona, vale? I el pasta full és una pasta que ha de respirar, vale? El que farem és la base de baix, li donarem que estigui ben oberta, vale? I li posarem la crema catalana aquí a sobre, així, vale? Que ara ho comencem a fer i després el que farem amb una altra, la taparem, vale? Sellarem tot el perímetre, vale? I després punxarem amb les forquilles o el que tingueu, vale? Perquè la pasta full es inflarà i tornarà al seu lloc. És important que transpiri, si no quedaria com una muntanya, vale? Que estaria bé també. Després hauríem de fer un relleno, perquè en cabell d'àngel, per exemple, que la faig de cabell d'àngel també, quan infla, perquè creu molt volum, no ho foredo tant, perquè quedi més rodona. Una altra cosa que també es pot fer, que a vegades he fet, és comptar amb 3 o 4 diàmetres d'aquests i crear aros i crear alçada, que després quan es infla fas un relleno més alt i queda una coca ampla. Aquí, a nosaltres la farem estreta, però queda una coca ampla perquè crees diàmetres diferents, fas com pisos i després selles a dalt. I el que fas, infla tot i quan baixa, però té aquesta alçada d'aquí, que queda alta, amb tot el relleno, que queda molt bo. Aquesta la faig jo quan, diguem, faig que pugi, vale? El d'aquest aquí el poso una mica més avall i després l'omplo de fruita, kiwis, maduixes, el que tinguis. Vale? Però en aquest cas, aquesta coca és molt senzilla, és molt bona i triomfareu molt. És molt senzilla. No és com la coca que ha fet de iogurt, la Rosario, que es diu, que, ostres, podria molt bona pinta. Aquesta és molt més senzilla. Vinga, va, comencem. Cal dir que jo treballo amb les mans perquè estan netes amb sabó i amb alcohol, vale? Perquè és consum propi, no em poso els guants, però quan jo al càtering, que sabeu que tinc el càtering i que molta gent em demana paelles i això i l'altre, i pastissos, bueno, mil coses, jo sempre treballo amb guants, però bueno, jo perquè veieu que jo treballo amb les mans, però estic treballant net, Coca, forn a 200 graus i uns 20-25 minuts a 170, 180. Vale. I ara tot el mateix, però amb nocilla, vale? No ho faré així ràpid, així ja ho veieu, Bueno, aquest és el resultat. He tallat aquest un trosset, vale?
amb la xocolata. Sí, això. Sí, vale, que és el de crema catalana, vale, que s'ha cremat una miqueta, però res, una mica perquè he anat a buscar cebes a dalt i entre una cosa i una altra m'he tingut que baixar ràpid. Després haig de rectificar dues coses. Abans he dit que saps que a vegades el tema temps, perquè ho faig a ull i no ho tinc escrit. Hi ha moltes receptes les tinc escrites, però això que és fàcil no ho tinc i m'he equivocat. He dit 20-25 minuts, res, 10 minuts, 10 minuts es fa. Vale? El de xocolata, el de crema, i després la crema, una cosa cal dir, jo he deixat una textura que no és la crema catalana que va amb la cassoleta, sinó és un estil, o sigui, és crema catalana, però és com si hagués crema pastissera, vale? És molt més espessa, no és tan cremosa, vale? Que després es crema a sobre amb la cassoleta. Aquest es pot fer pastissos perquè s'aguanti. Mireu, fins i tot que hi ha escup, vale? L'altre resto de coca se les empotent. I no he tingut temps de filmar i per això ho filmo ara. I aquest a la tarda per berenar, vale? Bueno, vaig a fer els cargols. Vinga, va, adéu.